El 14 d'octubre de 2020, la Inspecció de Treball de la Seguretat Social visità les dependències dels serveis de benestar social i polítiques de solidaritat de l'Ajuntament de Torrent. Aquesta inspecció va detectar 4 infraccions greus en matèria laboral. Es tracta dels contractes de 2 psicòlegs, un treballador social i un educador social pertanyents a l'ONG Liga Espanyola de la Educació i la Cultura Popular, als que el govern municipal ha obligat a exercir les seues funcions com si foren personal municipal, però percebent uns salaris manifestament inferiors als de l'Ajuntament. La Inspecció de Treball ha definit aquesta situació com una cessió il·legal de treballadors, una relació laboral prohibida que ha estat consentida tant pel regidor de personal com pel propi alcalde de Torrent. Recentment, l'Ajuntament de Torrent fou també inspeccionat i sancionat en el cas de 3 becàries que portaven exercint tasques al gabinet de premsa durant 6 anys consecutius.